L'esmorzar de la llàgrima d'Ontinyent es celebra cada any al Casino dels Festers, on han acudit al voltant de 300 persones, un dels actes més emotius de totes les festes, ja que es recorda a tots els que han sigut protagonistes de la festa ontinyentina i que han mort al llarg de l'any. Un per un s'ha rendit homenatge als que ja no estan entre nosaltres, però l'acte també aprofita per a imposar la insígnia a tots els càrrecs de les festes d'enguany, capitans, ambaixadors, banderers i primers trons, i s'han repartit també les distincions als festers que s'han fet mereixedors d'un reconeixement públic a proposta de la Junta de Festes o de les pròpies comparses. Rebien les insígnies de plata les persones amb 65 anys o més i 50 anys ininterromputs com a festers. Però entre els guardonats cal ressaltar l'alcalde de la ciutat i president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, que va replegar emocionat la insígnia de plata menció especial. Un matí en el qual en poquetes hores passem des de l'eufòria del reconeixement als càrrecs d'este any, aquells que representen el present de la festa, a la tristesa també del record d'aquells que no estan físicament, encara que van a perdurar per sempre al nostre costat. Com sempre, en aquesta emotivitat profunda, que més que els aspectes religiosos i recordant els nostres difunts. Després, l'alegria d'anunciar els guardonats en les festes que han fet mèrits i tot s'enjunta, el cel i la terra, el nàixer i el morir, el reconeixement i el record. L'entrega de medalles ha estat envoltada d'aplaudiments de principi a fi en un esmorzar de la llàgrima on les emocions estaven a flor de pell i on els capitans brillaren amb llum pròpia. Així s'han confluït un munt de coses, molts sentiments, moltes emocions, les il·lusions que tenies, es veus ja propet. Jo crec que és un dia molt especial, és un dia molt important per a un fester i si damunt tens l'honor de ser el capità, és que no pots demanar més com a fester en aquest moment. La veritat que avui ha estat ple d'emocions i l'estar així en l'esmorzar de la llàgrima ja és un honor estar així dins i més com a capità cristià avui m'han posat els pèls de punta. La veritat que n'hi ha molt contrast d'emocions, tant de recordar els festers que ja no estan, com d'alegria també, és un contrast molt emotiu i la veritat que és una meravella l'esmorzar este i acompanyat per qui estem acompanyat, pels amics, pels companys, per la família, per tot, ha sigut avui dia molt emotiu. La festa la veig en impaciència, tinc moltes ganes de que vinga el divendres i espero que a la gent li agradi tot el que han preparat. S'ha preparat amb moltes ganes, amb molta il·lusió, molt de treball i jo crec que espero que la gent disfrute, que venen a veure-nos i que disfrute sobretot la comparsa i tot el fester. Ontinyent és un poble avui per avui fester que s'inviti a tots, tant a Ontinyent com als pobles d'alrededor, en aquest cas a tota la comunitat valenciana perquè vinga a veure perquè el que han preparat els 4 càrrecs jo crec que serà molt gran. Enguany, l'entrada de moros i cristians serà retransmesa per la televisió comarcal a tota la comunitat valenciana, una oportunitat única de donar a conèixer la festa arreu del nostre territori. Per a nosaltres és un gran honor també que es pugui veure en tota la comunitat, perquè jo crec que aquesta festa, a banda de ser d'interès turístic nacional i crec que pront farem internacional, els mitjans de comunicació com vosaltres, que col·laboreu i feu tant per les festes valencianes, per nosaltres és un orgull també i un honor que ens doneu cobertura. Jo el que vull és aprofitar sobretot aquesta ocasió per convidar a tots aquells i aquelles que estan veient-nos per dir-los que Ontinyent està oberta de bat a bat, que val la pena vindre a compartir amb nosaltres aquestes festes grans, que des de luego hi ha actes per a tots els gustos i per a tots els públics i que esperem veure-los per a la nostra ciutat. Ja saben, estan tots vostès convidats a les festes de moros i cristians d'Ontinyent, declarades d'interès turístic nacional.